Sí, em va agradar perquè era l'obra d'un autor que treballa amb un altre llenguatge, que és el llenguatge de les imatges. Per tant, no era com si diguéssim el meu llenguatge, però estava molt bé, dintre del llenguatge d'ell, que eren les imatges. Hi havia qüestions que és molt difícil passar-les al cinema, perquè el cinema també, sobretot, també és moviment i espai, no? I aleshores, a vegades, en un llibre hi pot haver trossos que siguin simplement un monòleg que sigui molt difícil de transformar en espai, sigui molt difícil de moure. I aleshores ell, l'Agustí Villalonga, va captar molt bé l'essència del que era la novel·la i va agafar altres trossos d'altres novel·les que explicaven més o menys el mateix, però que la gent es movia, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, era més dramàtic, ho dramatitzava. Penso que hem millorat molt. Penseu que quan jo anava a l'escola, doncs la gent en què jo encara havia conegut el meu poble i a tots els pobles de la comarca, dones, sobretot dones, que començaven a treballar a la fàbrica als 8 anys. Ara la gent s'escandalitza i protesta perquè hi ha retallades, però si vinguessin de les retallades de després i d'abans de la guerra, doncs veurien que realment el temps han estat molt durs i ara com a mínim hi ha una escolaritat obligatòria fins als 18, fins als 16 anys. I així hi ha escola per tothom. En els meus temps no hi havia escola per tothom i el mateix Miquel Martí Pol, als 13 anys així va desaparèixer. On és el Miquel? L'han posat a treballar. Penso que és, com a mínim, escandalosament improcedent tal com ho fan. Perquè en lloc d'ara, per exemple, diuen que retallaran la televisió. Bé, des d'un punt de vista públic i de publicitat i de cortesia elemental, seria millor que primer prescindissin o retallessin les coses que són de luxe, per dir-ho d'alguna manera, que les coses que són absolutament necessàries, imprescindibles, com és l'educació i la sanitat, no? Hi ha una sèrie de tòpics que es diuen sense pensar. Diuen, per exemple, la gent llegeix menys que abans. Abans quan? Abans si no hi havia ni escola. Ara que les dones ens hem posat a treballar, deien, ens hem posat a treballar les dones perquè eren metges o advocades, però el Ter estava ple de fàbriques que treballaven sobretot dones. Per aquesta festa del llibre, van dir, jo no ho vaig comptar i no sé si és cert, que havien sortit com uns 200 llibres en català. D'aquests 200 segur que n'hi havia 150 que eren d'aquests llibres d'ocasió, que eren com fer que el seu fill sigui més intel·ligent o com si vol ser un bon esportista o qüestions d'aquests que tenen poc a veure amb la literatura. No? Però en canvi segur que hi havia 20 novel·les que estaven molt bé. Això és un miracle. El que penso és que emissores que paguem amb les nostres impostos o tant de ràdio com de televisió no se'n van fer poc ressò d'aquesta mena de miracle, poc. He vist els gols del Barça, els gols del Barça, bé, i els 20 autors catalans que van publicar, què voleu, que no facin res?